Hola, en aquest vídeo veurem com reconfigurar els paràmetres de connexió entre l'inversor, en aquest cas Huawei, amb el router de casa teva. Per què és important aquesta actuació? Perquè en el cas que hagis canviat de proveïdor de serveis d'internet, hagis canviat la contrasenya o hagis resetejat el router, l'inversor haurà perdut la connexió via Wi-Fi amb el teu router. Per tant, no podràs veure les dades de producció fotovoltaica a la plataforma de monitoratge. Per tal de reconfigurar els paràmetres de connexió Wi-Fi entre l'inversor i el router, el primer que haurem de fer és comprovar que l'inversor està funcionant. Això ho veurem a través del panell frontal amb els seus LEDs que estan de color verd. Per reconfigurar els paràmetres de comunicació entre un inversor Huawei i el router, el primer que ens caldrà és un dispositiu mòbil o tablet amb accés a internet i també tenir l'aplicació Fusion Solar instal·lada. Llavors, la primera passa és accedir a l'aplicació. Ens sortirà un menú on ens demana l'usuari i contrasenya per tal d'accedir i iniciarem sessió. A continuació el que veurem és la nostra instal·lació fotovoltaica, el seu estat actual, la producció, la importació, exportació o descàrrega de bateria, el que estigui succeint en aquell moment. Llavors en el menú inferior el que trobarem són 4 pestanyes, una d'elles diu Servicios, la seleccionarem i a continuació hi ha una opció que diu Puesta en servicio del dispositivo. Un cop triem aquesta opció, ens apareixerà un menú on haurem de triar una Wi-Fi. En aquest cas, el que farem és triar connexió a otra VLAN i buscarem la Wi-Fi que genera l'inversor. Com la identifiquem? És una Wi-Fi que comença per SUM 2000 i un codi alfanumèric que és el número de sèrie de l'inversor. La triarem i haurem d'introduir la contrasenya. La contrasenya per defecte, que la trobaràs en una etiqueta en el lateral dret de l'inversor, és Change Me. Escrivim i seleccionem Connectar. Veuràs que en la connexió Wi-Fi al SUM 2000 el teu dispositiu et dirà que és una connexió sin internet. Això és correcte perquè és una connexió Wi-Fi només d'accés local. Tirem enrere i en el menú on estàvem abans, ara el que ens dirà és que estem connectats a la Wi-Fi SUM 2000 i el número de sèrie i ens donarà l'opció de Acceder. La seleccionem i en el següent menú haurem de triar les credencials amb les que volem entrar. En aquest cas ho farem amb les credencials d'usuari. Si és el primer cop que accedeixes en aquest menú, et demanarà que introdueixis la contrasenya 2 cops, que en triïs una i que la confirmis. En aquest cas, com que ja ho havíem fet en el passat, ja tenim una contrasenya. Ara el que veurem és que ha canviat la pantalla perquè ens trobarem amb una connexió local dintre de l'inversor. En aquesta pantalla també veurem què està fent l'inversor actualment, veurem la producció i l'estat de càrrega de la bateria en aquest cas, i en el tram inferior veurem la producció d'avui, la producció total, la potència de càrrega i altres informacions. Per canviar la configuració del Wi-Fi el que farem és anar a la cantonada dreta superior, hi ha 3 punts, el seleccionem i se'ns obre un menú on podem triar Configurar. En el següent menú que se'ns obre triarem Ajustes de conexión con el router. En aquest cas ja tenim l'inversor connectat al router de manera satisfactòria, però si no ho estigués, aquí podem triar la VLAN a la qual ens volem connectar. En aquest primer menú desplega totes les Wi-Fi disponibles que trobi en el seu rang i aquí baix hi podríem escriure la contrasenya. En aquest cas, com que ja està fet, doncs ja tenim connexió i en la cantonada dreta superior posa Connectar. Seleccionem i veurem com l'inversor intenta connectar amb el router. Sortirà una barra d'estat amb un percentatge que va augmentant fins a arribar al 100% i ens dirà si ha pogut connectar o no. La connexió s'ha establert, així que ja podem acceptar. I amb això hauríem aconseguit de manera satisfactòria canviar la contrasenya del Wi-Fi o reconfigurar la nova xarxa Wi-Fi a la qual ens volem connectar. Llavors anem tirant enrere fins que ens digui que ens desconnectarem, continuem, seguim tirant enrere fins a tornar al menú al qual hem començat. Trobem 4 pestanyes, si seleccionem Inici, tornem a veure què està fent la nostra instal·lació fotovoltaica.
Ara mateix no hi ha dades perquè acabem de reconfigurar els paràmetres de connexió i trigarà uns minuts en tornar a pujar les dades. Per últim, per tornar a veure les dades de producció, hem de canviar de wifi, perquè ens havíem quedat a la wifi de l'inversor que no té accés a internet. Per tant, hem d'anar als paràmetres de la nostra tablet o dispositiu mòbil i tornar a seleccionar la wifi a la qual ens volem connectar per tenir dades d'internet. En aquest cas, seleccionem la wifi d'Azimut, tirem enrere i ja veiem com torna a carregar les dades que estem obtenint a través d'internet. Si després de seguir les indicacions d'aquest vídeo el problema no queda resolt o et sorgeix algun altre dubte, pots contactar amb el nostre servei tècnic.